coneguda i representada. El seu primer títol, El soldat de l'ideal, es va haver de canviar per imposició de la dictadura de Primo de Rivera, però res no va impedir l'èxit que l'ha acompanyat fins avui. Alçar-ho tot, d'alçar llocs més alts als homes mils del carrer, com en Danton, cor més gran de la Revolució Francesa, o en Camille de Molà, l'heroi del Palais Royal. Aquest gest, aquest crit del poble, han fet volar les testes de Lluís XVI, de Maria Antonieta i de tots aquells que gaudien amb la desconsol, amb la misèria i amb l'humiliació dels que no tenien ni casa, ni pa, ni Déu.
Un món sencer s'ha aixecat contra la França. Però davant d'aquest perill, davant d'aquesta amenaça, el poble es converteix en un exèrcit d'homes voluntaris i atrevits que es cobreixen de glòria a Rivoli, a Arcola, a Prússia, a Holanda, destruint quan troben a son pas, sigui enemic o traïdor. Thank you.
Thank you.